Bon dia. Desperta Catalunya, són les 8. Som al matí de Catalunya Ràdio. Us desperto amb una certesa. Unió Democràtica està fracturada sobre el procés nacional. El sí a la posició defensada per la direcció del partit, plena sobirania, però sempre en diàleg amb l'Estat i sempre dins de la legalitat, ha guanyat. Ha guanyat per 125 vots, 51% el sí i un 46,2% el no. El no què volia dir? Doncs és la part de la militància d'Unió que vol la independència de Catalunya d'acord amb el full de ruta que ja ha subscrit Convergència Democràtica, Esquerra, l'AMI, Òmnium Cultural i l'Assemblea Nacional Catalana. Què volen dir aquests resultats? Que gairebé la meitat de la militància no assumeix la posició que defensa la direcció que lidera Josep Antoni Duran i Lleida i el secretari general Ramon Espadaler, amb qui parlarem de seguida. Setmana convulsa realment per la Federació de Convergència i Unió i també pel president Artur Mas, que ha de decidir si aquests tres consellers d'Unió que han votat sí en aquesta consulta d'Unió poden mantenir-se dins del govern perquè, de fet, en el seu conjunt no comparteixen anar tirant estructures d'estat endavant en contra del que pensa l'Estat, en contra del que marca des del Tribunal Constitucional o des del govern espanyol el moment que estem vivint, que diuen, escolta, no pot ser aquest full de ruta. Veurem què passa aquesta setmana, veurem què ens explica Ramon Espadaler, però això no és cap drama. Ara sabem on som i se li ha d'agrair a Unió Democràtica que, encara que sigui tard, encara que sigui només 3 mesos de les eleccions del 27 de setembre, hagi consultat a la militància qui vol què en relació a la independència. Si es construeix finalment una candidatura de Catalunya en Comú, com va aprovar ahir Procés Constituent, i que té la voluntat d'aglutinar iniciatives, Esquerra Unida i Alternativa, Podem, potser la CUP, qui ho sap, aleshores ells tenen aquest exercici pendent abans del 27 de setembre, perquè unes forces polítiques que fan bandera dels processos de participació democràtica haurien també de fer una pregunta clara, si pot ser més curta millor, una pregunta clara sobre quin és el seu full de ruta per la independència. Què defensaran quan arribi el moment? Davant d'unes eleccions plebiscitàries, aquestes formacions no poden permetre que els ciutadans hagin d'avaluar la seva posició en relació al procés a base de gestos, de fotografies, de rodes de premsa, de presència en manifestacions. No. Catalunya en Comú defensarà la independència o defensarà el dret a decidir dins d'un procés constituent de Catalunya o d'Espanya? D'aquí. Millor saber-ho, que comptin vots a les urnes, també abans del 27 de setembre, i tothom sabrà qui defensarà què quan arribi el moment.